En els carrers, la cavallerositat del joc i la seva vistositat, que és el que el fa diferent de molts altres esports. És un esport on tots els xiquets participen i es diverteixen sense que hi hagi algú que es quede a la banqueta, que tot el món participa. Les associacions esportives, podríem resumir, tenen un gran interès en l'educació en valors, l'esportivitat i la promoció, i el foment de l'esport. Però, amb tot i que tenen estos punts en comú, les tres associacions es veuen diferenciadores i amb alguna que altra particularitat. La veritat és una associació que està molt relacionada amb la cultura, no? Nosaltres fem moltes activitats al llarg de l'any en els carrers del poble, les escoles, i és un poquet reivindiquem que és un esport diferent als altres esports. Per exemple, l'esport de massa és un esport més de poble, més nostre, i pense que això és el que fa diferent d'altres associacions. Pues nos hace diferente nuestro club deportivo de otros de este mismo ámbito el tener como objetivo unos grandes valores como el respeto, la educación. Intentamos ser una alternativa de educación y ocio, sobre todo trabajando con los más pequeños, muy volcados en la formación, tanto de jugadores como entrenadores, porque creemos que más que traer entrenadores de fuera que puedan ser una referencia, creemos en la formación de los propios entrenadores de Massama Grey. Entitats com Caixa Popular valoren el treball d'aquestes associacions i per això els donen un suport en la majoria de casos econòmic perquè puguen dur a cap moltes de les seues iniciatives. Caixa Popular pues, colabora con nosotros de distintas maneras, aportando trofeos, colaborando como patrocinador, concediéndonos los préstamos cuando es necesario. Tenemos una estrecha colaboración con ellos. Bueno, nos ayuda durante todo el año, pero las actividades de verano es cuando más falta nos hace, sobre todo a nivel de material. Nos ayuda muchísimo en ese sentido, nos abarata muchísimo los costes de las actividades que montamos para poder llegar al máximo número de niños a un precio competitivo. Trobem en Caixa Popular un gran patrocinador, no? Ell ens ajuda econòmicament i mitjançant aquesta ajuda econòmica podem fer els xandals, les camisetes, els pantalons, comprar material per a l'escola. La veritat és que tenim en Caixa Popular un gran apoyo per a nosaltres. Pues al poble aportem cultura i aportem que aquest esport siga conegut per tots i que li agrada a tothom. La veritat és que al poble li agrada molt que n'hi hagi un carrer de pilota com este en el poble i que es juga a pilota i que tingui una escola tan nombrosa com la de Meliana. Pense que la gent acudís. Està clar que els deports del futbol i el bàsquet són els que més gent es practica igual que en esta població totes, però pense que a la gent li agrada i acudís a les partides i pense que té molta il·lusió en que la pilota Meliana vagi avant. Tal vegada, per aquest tipus d'avantatges que les associacions aporten al poble, cada vegada són més i amb més interessos les persones que volen ser partíceps d'aquestes activitats.
cada vez es más importante, la gente es más consciente de que son importantes las asociaciones para trabajar desde abajo, porque mueven a mucha gente. Ten en cuenta que nosotros estamos guiados por una sociedad que el deporte la tenemos todos los días y a todas horas en la televisión, en los medios de comunicación, en la prensa escrita, la prensa televisiva, la radio, y es un importante valor dentro de nuestra sociedad. Adeu, Mari, que tinc pressa. On vas tan ràpid? Mira, ja te contaré. Que em tanque l'oficina i tinc que solucionar els problemes al banc. T'entenc. A mi això no em passa perquè la meva entitat financera obri per les vesprades. I això? Soc client de Caixa Popular, que obri pel matí i per la vesprada de dilluns a divendres. I dissabte pel matí també, com a mi m'agrada, amb atenció personalitzada. M'estàs dient que Caixa Popular obri per les vesprades? Això és de categoria. Mira, em passaré per fer-me client. Adeu. Adeu. Espai patrocinat per Caixa Popular.